A veure, xiquets, ara que ja esteu de vacances de Pasqua, qui ve al camp de l'Altero amb el pare? Ah, però tenim camps, ara m'enteré jo. Tu només tens vist per al teu mòbil. I tu per a la teua pilota de futbol. Pare, jo sí vull anar al camp amb tu. En l'assignatura de projectes hem estudiat els diferents tipus de cultius i regadius. És la meva assignatura preferida. Molt bé, filla, segur que podràs practicar i m'explicaràs allò que estudies en classe. Mira, filla, aquest és el camp de l'Alteró, perquè es troba en la partida de l'Alteró. Després tenim un altre en la partida del Tancat i en la del Barranquet. Algun dia, quan el pare siga major, seran vostres. A mi de major m'agradaria treballar al camp i estar en contacte amb la natura. El treball de llaurador és molt sacrificat. Mira, per ahí ve el tio Sacot. Acostem-nos a veure què ens conta. Bon dia, Ramon. Bon dia, Moro. Que ben acompanyat que vens avui. Sí, aquesta és la meva filla Vallivana, que ara té vacances a l'institut i ha volgut ajudar-me. Cuida-la perquè com a ella n'hi ha poques. Perquè la joventut d'avui en dia no vol saber res del camp. Què fas per ací? Les teues terres estan a l'altra banda de la sèquia. Així és. Estic buscant el guarda de la sèquia perquè he tingut un problema amb l'aigua del rec. Que no siga res, Ramon, ja em contaràs. Així espere, ja et contaré. Filla, avui donen aigua i toca regar. Val, pare, te puc ajudar? Sí, tens que vigilar que l'aigua no bota al camp del veí, perquè pot sorregar-se i pot fer malbé la collita. Val, pare, però l'aigua no ve encara. Això és molt estrany, ja hauria d'haver arribat. Tendré que buscar jo també al guarda de la sèquia. Tu saps què és un guarda? Clar, pare, ens has explicat a l'institut. Són els encarregats de l'aigua. Se repartisca entre tots segons les tandes de rec. Quina xiqueta més sabuda. Algun dia, quan les terres siguen vostres, tu seràs una magnífica síndica de la sèquia, perquè ets molt sabuda i tens molt de seny. Gràcies, pare. Parlant del rei de Roma, Andreu! Bon dia tinguem. Bon dia, Andreu. No m'arriba l'aigua. Sí, Miquel, el Cabut ha tallat l'aigua de tot el braç. Diu que fins no acabe ell no rega ningú. Acaba de plantar la llavor. Si no m'arriba l'aigua, perdré tota la collita. Si no entra en raó, hauràs de denunciar. Avui parlaré amb Tomàs el Bessó per el nostre síndic. Si això no s'arregla bones, tindrem que anar a judici. Hola, xiquets. Ja sé que vull ser de major. Sí? Què vols ser? Influencer digital, desenvolupador web, grow hacker, gestor de xarxa social, trafiquer digital. No, xiquet, el senyor ha de menjar també. Quan siga major heretaré les terres de mon pare i les treballaré. I a més algun dia seré síndica de la sèquia. Síndica de la sèquia? Sí. Demà mon pare té un judici al Tribunal de les Aigües perquè ha denunciat a Miquel el Cabut. Li va furtar l'aigua i no va poder regar el planter. A més, ha perdut tota la collita del camp de l'Alteró. Podem acompanyar-te? Vols celebrar el judici? Clar, és demà, a les 12 del matí, en la porta dels Apòstols de la Catedral de València. Em permís, su senyoria? Sobre el tribunal. Denunciats de la sèquia de Quart. Denunciants de la sèquia de Quart. Denunciats de la sèquia de Benacher i Faitanar. Denunciants de la sèquia de Benacher i Faitanar. Denunciats de la sèquia de Tormos. Denunciants de la sèquia de Tormos. Denunciats de la sèquia de Mislata. Denunciants de la sèquia de Mislata. Que expose el cas el guàrdia de la sèquia de Mislata. Bon dia, cavallers. El denunciant tenia ton d'aigua, però el denunciat se la va llevar. Aleshores, es va acabar l'aigua i ell no va poder regar. Aleshores, es va morir tota la seva plantona. Això és el que hi ha de dir. Què ha de dir l'acusat? Bon dia, cavallers. Jo tenia l'ús de l'aigua, però no vaig acabar de regar el meu camp. No em vaig deixar el camp a mig regar. A més, la fila d'aigua era massa prima. Em va donar de sorprès regar el meu camp. Si em permet, president, parlar, Parle vostè. això no és veritat. La fila venia grossa, però el denunciat s'ha empenyat en plantar un cultiu que necessita moltíssima aigua. El denunciat és conegut com Miquel el Cabut, perquè és més cabut que els d'Aragó, i s'ha empenyat en plantar arròs en l'horta. I no vol comprendre que l'arròs necessita moltíssima aigua i Mislata no és l'Albufera. Tots els camps que teníem al torn s'han quedat sense regar. El que no pots fer és llevar l'aigua als demés per a regar un cultiu d'inundació, que necessita moltíssima aigua. Val.
Este tribunal li condena a penes, costes, danys i perjudicis, segons les ordenances. Denunciats de la sèquia de Xirivella, denunciants de la sèquia de Xirivella, denunciats de la sèquia de Mestalla, denunciants de la sèquia de Mestalla, denunciats de la sèquia de Favara, denunciants de la sèquia de Favara, denunciats de la sèquia de Rascanya, denunciants de la sèquia de Rascanya, denunciats de la sèquia de Rovella, denunciants de la sèquia de Rovella. Sa senyoria, ja no hi ha més denunciats. Cavallers, doneu el vostre permís per a tancar el tribunal? Permís donat. Es tanca el tribunal.